Ave Maria, fills meus tots, i sigueu benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Avui no teníem altra feina que des d'aquí l'Orfeó d'Ulldecona vindre-us a interpretar esta obra de teatre. Los actors, ja els coneixeu, són els habituals col·laboradors del podcast Debades. I avui, per a tots vosaltres i en directe, Aladín i la lámpara del genio. Esta història que vos anem a contar va passar fa molts i molts anys, a la terra on desemboca el riu Ebre. Allí vivia Aladín, fill del Dandarín, o dels cucs. I molts de vosaltres ja vos podeu imaginar que Aladín se dedicaria a pescar, però a ell no li agradava matinar. Una altra professió hauré de trobar. Repetia i repetia. Que sóc la veu en off, que queda absolutament prohibit fer fotos, prohibit. I els mòbils, per favor, si us poguéssiu apagar. Ja ho hem dit una vegada al començar i aquesta serà la segona. Gràcies. Passaven els anys i Aladín seguia a casa sa mare gord i sense fotre brot. Mama, te ho prometo que un dia m'aixecaré motivat i aniré a buscar faena al mercat. I és que Aladín sabia que encara que li costés, no podia viure tota la vida sense diners. Quan aniràs al mercat? Aladín responia, encabat. Mama, esta nit m'he gelat, ja aniré demà al mercat. I és que Aladín sempre tenia una excusa. L'última que li va dir va ser que el mercat estava tancat. Busca tu qui t'ha pegat. Era un dimarts pel dematí i qui ho hauria de dir? Aladín s'havia aixecat i s'havia pentinat. Avui vaig al mercat, repetia pel camí en busca del seu nou destí. Però el destí és capritxós i també molt golós. T'espero al bar. Tot i no conèixer el senyor del tractor, les seues paraules ho van canviar tot. Lo bar també pot ser una oportunitat. Va, calla que vaig. Dic, que sóc la veu en off. Ara, munta a l'escenari lo riberenc, interpretant a Jafar, lo dolent de Aladín. I torno a repetir que està prohibit fer fotos. Prohibidíssim. Gràcies. Un fort aplaudiment. Gràcies, ara sí. Bon dia, senyor Jafar. Fa un gran dia per anar al mercat. Fica'm un tallat. Jack, el bar està tancat. No va veure encara, Falta un quart d'hora. És que avui m'he disposat a trobar una faena de veritat i de camí cap al mercat. No m'acalentigues el cap en aquestes hores, Són les 6:15 del matí, estic emprenyat. Bueno, pues conta'm què t'ha passat, senyor Jafar. Estava fent una truita amb pataca i se m'ha pegat la paella. I he d'anar a buscar-ne una de nova i ara d'aquí un rato me ve molt de giro, Si vols, assossega't aquí un ratet i després a veure si tinc un rato
i a veure què és el que em vols explicar. No se'n recorda de mi? Soc Aladín, lo fill del Tandarín, lo dels cucs. Jack, doncs ara que et veig, sí que tens una retirada, I és que son pare d'Aladín era un assidu al bar de Jafart. La setmana passada va vindre a fer el cafè i m'ha dit a veure si li dones feina amb un fill, que aquí tens molt de giro i tu tot sol no pots. Però jo no t'havia vist mai, Jack. Però tu ets més gos que un jaure, Fas pinteta, fas careta de gosset d'aigua, company. I tenia tota la raó. A Aladín no li agradava treballar, i molt menys escurar. A veure, aquestes manetes que tens, això la pell és verge, Aquí no tens cap callo. És que mai he treballat, senyor Jafart. 28 anys me dius que tens els ous peluts, cago en Déu, i no has fotut res en tota la puta vida. No he treballat res de res, però li juro que si vostè me paga a final de mes, treballaré com lo que més. Aquí el que fem és matinar, I aquí saps quan entres, però no saps quan surt. Així no sabré quantes hores aproximades faré. Aquí mos devem a la clientela. Aquí ja faena en garbo. O sigui que jo, aquí de dropos no em vull, Aquí si es ve a treballar, es ve a treballar. Però Aladín se sentia preparat per a la seva nova oportunitat. Treballaré i m'empoderaré, i en la meva primera paga me faré una arracada, dia Aladín per dins. Tot i que després va recordar que 30 dies s'havia d'esperar. Així quedo contractat, senyor Jafart. Algo haurem de fer, perquè jo sóc amic de ton pare. Però m'hauràs de fer un favor molt gran si vols treballar aquí. Com lo favor per favor se paga, com ho té vostè? Va deixar-me uns diners per fer-me una arracada. Ja comencem malament, Ja comencem malament, perquè si abans de començar a treballar ja me demanes... Bueno, li prometo que en la meva primera paga li tornaré els diners de l'arracada. Però tu què vols, una arracada, me dius? Que t'he dit que l'arracada ets tu. És que mon pare ja no me fia. No se'n fia. Si no fots ni brot, home, no fots ni brot. I ara resulta que vols això, A ton pare li has de demanar aquestes coses que havies de fer és treballar, home, i portar el jornal a casa. Me cago en la mare que ho va parir. En esta història encara no se sap per què va dir que sí el senyor Jafart. Per la seva bondat o perquè tenia algo més planejat. M'has d'anar a buscar una cosa molt important que necessitem per aquí al bar. Jo t'he dit que t'has d'anar i si m'ho portes, l'arracada esta te la pago jo. Ni molt menys vull que me la pagui, senyor Jafart. Me la vull pagar jo en lo llaurat. Jo esta tarda a les 4:15 ja tanco. Quedem a les 4:30 allí al costat de casa meua. Que te la pago jo. Tot perquè li faig un favor a ton pare. Aladín dia que no en lo cap, mentre Jafart li contava lo plan que havia organitzat. Escolta, va, para bé l'orella, que si esta no surt bé, lo bar meu no el xafaràs mai més en la teua puta vida. Aquí la cara d'Aladín va canviar i ara sí que se'l mirava mentre s'afirmava. Demà de matí quedem a les 6. Baix de casa meua. Te donaré la bicicleta i te n'has d'anar a Benifallet. Tu que ets jove no has fotut brot en tota la santa vida i que tens bona cama, en un quart d'hora estàs. Tu quan arribis allí passes lo pont i a mà esquerra veuràs un cartell que fica Les Coves Meravella. Tu entres dins i quan arribis allí veuràs a un home així en ulleres de cul de got que es diu Bartolo. I tu allí has d'agafar, entrar dins a la cova, una vegada entres baixaràs una rampa. Quan arribis al final, a mà dreta hi ha una làmpara. Agafa la xec que me la vaig guissar la setmana passada i tota la setmana esta que me toca tancar el bar abans perquè no tinc llum. Si no hi ha llum al bar, no hi ha faena. Dic que torna a ser jo, Cinteta, la vostra veu en off. Estem fent el canvi d'escenari. Per favor, mantingueu la calma i l'espera. Gràcies. Ara, a l'escenari munta Edgar, interpretant a Rachid.
lo portero de les coves Meravella de Benifallet. Un fort aplaudiment, gràcies. Esta història mos portarà ara hasta Benifallet, en Aladín i el forat de l'arracada fet. Hasta 3 hores va tardar a Benifallet muntar. Però una vegada va arribar, l'avi s'hi va plantar i a taquilla se va presentar. Aladín per Bartolo preguntava, però ell no estava. No, amic meu, ja t'he dit al principi que me dic Rachid, no me dic Bartolo. Jo he vingut avui a puesto d'ell perquè ell és home del poble que m'ha llogat pis. Jo vaig arribar setmana passada, m'entens o no? I ara jo aquí estic només a la porta, te deixaré entrar, però primer passa per taquilla, company, que això val 5 euros, A veure si te penses que és de pates. Tu paga, jo obri porta i tu entres cap a dins i fas el que vulguis, Però 15 minuts i al puto carrer. Finalment, Aladín 5 euros va tindre que pagar per a poder la cova visitar. La cova a molts havia vist passar, per això va explicar les normes abans de començar. Només pot entrar una persona aquí dins. I ha de ser una persona que tingui el cor pur i que al seu interior se trobe un diamant en brut. Bueno, jo sóc el fill d'en Darín, repetia Aladín. Recorda que només pots agafar la làmpara. Si agafes algo més, te quedaràs aquí tancat per sempre més. És que jo només vinc a buscar la làmpara de Jafar, que és el meu jefe i me l'ha encomanat. Que el coneixes? Passa i no t'encantes un pèl. Vale. Odi! La cova, plena de joies i arracades, estava. Era una passada. Mare, que fort! Això està tot ple d'or. I mentre caminava meravellat per dins la cova, algo va xafar i un mono se li va presentar. Que tu no saps qui sóc o què? Sóc Abu. Abu. El primer mono que va arribar a Camarles. Sóc jo. El primer. Sóc jo. Molt de gust, Abu. Ja veig que almenys no estic aquí tot sol, com un mussol. Que has vingut a buscar la làmpara, tat. Sí, la làmpara. Ha vingut un munt de gent esta setmana a buscar la làmpara. Aladín estava al·lucinat. A banda de la làmpara, uns altres tresors havia observat. No ho veus aquí? Sinyan, de fato. Tot bisuteria. Però de la bona. Tria'n una i posa-te-la. Agafa-la tu, agafa-la. Que no te la posaré jo. Lo mono Abu li senyalava un aro d'arracada. Agafa! Però és que ja en tinc una. No la veus? Me l'he fet abans de vindre aquí a Benifallet. Ja veig que em portes una ja, però te l'has fet a la dreta. Això t'ho han dit o què? Això és de maricons. Maricón! I així és com Abu lo va convèncer per a una altra arracada a fer-se. Posa-te-la a l'arracada. Sí, esta mateix, xec, que bonica. Tens bon gust, Veuré. Agafa. I quan Aladín la va tocar, tot va canviar. T'has tocat l'arracada. Què està passant? Què està T'ho passant? vaig dir o no t'ho vaig dir? T'ho vaig dir o no t'ho vaig dir? La cova ja havia avisat i ara ja s'ha tancat. Així és com Aladín se va quedar tancat a la cova en la làmpara de Jafar, en Abu al costat i una arracada sense forat. L'arracada me la tornes, Torna'm l'arracada. És meua. Aladín estava desil·lusionat. Mai de la vida s'hagués imaginat com havia acabat. Jo te la faré en pistola. No veus que esta que portes ja ets surpús? Això t'ho han digut de fer en una agulla. Aquí ho fem en pistola, com els homes. Passaven les hores i Abu lo volia convèncer per a una altra arracada a fer-se. Això no se t'infectarà mai de la vida. Si te ho traus per dormir, te fiques un palillo. I veuràs, no se te taparà mai això. Vai! Però això és una pistola de veritat. No em farà mal, tat.
Fica l'orella aquí damunt la pedra esta. Fica-la. Sossega't, estigua't quieto. Però al moment adequat, un salto va pegar i va ser ell qui al mono va No. disparar. Vine, a ver, no te'n vaigues. Aparta't d'aquí, t'he Vine dit, aquí que cantarem el karaoke. mal amic. I fumarem los dos. Home, que vull ser amic teu. Per favor. I corrents en la làmpara i l'escopeta a la mà, a la porta de la cova se va plantar Tots els que entres en volen anar. i la làmpara volia engegar. Sí, un fort aplaudiment per als que baixen de l'escenari. La Boti interpretant a la cova i lo Riberenc interpretant a Abu, lo mono d'Aladín. Ara, munta a l'escenari Jonathan interpretant al genio de la lámpara. I queda absolutament prohibit, ho dic per a vosaltres dos d'aquí, de la primera fila, fer fotos. Gràcies. Esta història de Aladín continua així. Sí, a la pròxima, fora. I quan la bombilla de la làmpara Aladín va enroscar, ja sabeu què va passar. Que bonic! Me cago en la mar, lo tens que portava aquí tancat, Jake. Que bonic. Ets lo genio? Ets lo genio? Sí, home, si vols puc ser lo genio Eugenio. I saben aquell que diu que... Com? Que bonic. Dic, bueno, però... Bueno, comença pel protocol que tinc aquí establert. Tens preguntar-te lo nom. Sí, qui ets tu? Soc Aladín, lo fill del Tantarín. Vale, vostè puc dir... Din? Soc Aladín, com Tintín, lo fill del Tantarín. Los dos cucs. Bueno, si vols te puc dir Tin de gatín. No, és que gats no en tinc jo, tinc cucs. Si vols te puc dir Salai Martín, aquell de les... Salai Martín? Americanes de colors. Perquè xino mandarí no en saps. No. Que bonic, com t'he enganxat, company, per la banda. Jo parlo del terreno. Tota la pinta tens de caberon sabates. Però a veure, jo sóc el teu amo. Sí, premi al canto. Collons. Que bonic, què desitges de mi? A veure si li fiques una miqueta més de garrofill. No ho sé, què tinc? Pues 3 desitjos. 1, 2 i 3. 3? Panxacul i ses. Vale, 3, Sí, 3 i botifarra, vages. No estic ensomiant, no? Bueno, pel que m'estàs comentant veig que no te n'has donat compte de les meves possibilitats. Per favor, fan atenció ara mateix. I què veuré? Si una nit xerrada al delta te trobes una banda xunga pel camí. Mano meu, en un pispàs no rebentaràs, te sobrejaire van a repartir. Servir la meva màgia i banyanes per cau, dinamita a punt d'explotar. Ja veuràs que guai, ja està, xutat, només estan lampanats de fruta. Gent reclama. Que veuré, que vol el meu senyor, què puc fer per tu? Si home, li aconsello el nostre arròs en pato real. Sí, no hi ha un geni tan genial. Je suis Alex Mitricí, un chiringuito servicial. Perdona, senyor Manyo, l'escolto malament. Repetís en mi lo de no hay un geni tan genial. Oferim servei de 5 estrelles. Ja et dic jo que menjaràs millor, Calvar. Podràs tastar qualsevol menjar, potser també et deixen una mica 2, 3 del mar. Què tal un estofat i fruita hasta el final? Ja que bonica que el meu l'escrius tu, hay un geni tan genial. Ja que bonic, què m'has de dir? La cançoneta ens està agradant o què? I és que no hi ha de cap de les maneres un geni tan genial com jo. Has vist mai algo així? Ara prova tu. Ara dependràs. Una te truco més. Oco que cremo. I només és quan jo dic lo meu. Que bonic, quan jo les faig desaparèixer. I no te cregues que no vaig al repàs. Pensa que en tots els problemes són la solució. Vaig al primer de la meua promoció.
Per això sóc un geni superenrotllat. Lo que tu digues faré, te serveixo a tu. L'únic que has de fer és susurrar-me tots els problemes que tingues a l'orella, que deuen ser a montons. Ui, ja veig que la llista és llarga, més d'un milió. Ja que veuré què voleu, senyor, què puc fer per tu. Dic, ja estic aquí. Què tal, amor? Repetís-me la de no hay un geni tan, no hay un geni No hay tan, un genio genial. tan, no hay un genio tan genial. Que no hi ha cap geni tan genial. Dic, ara torna a muntar a l'escenari lo riberenc interpretant a Jafart, lo dolent d'Aladín. Aladín de la cova ja ha sortit, en los 3 desitjos complits. I sabeu on va fer cap? Al bar de Jafar. Que no piques, t'he dit, que no piques, per si et piques al mig del cap, que hasta les 7:15 no obric les portes, que espero que m'arribi el llom de la carnisseria. No, és que sóc jo, Jafar. Ah, ja que Sí, ets sóc tu, jo. Serafín, sí, home, passa, passa. No soc Serafín, soc Aladín, lo fill del Tandarín. 3 o 4 vegades t'ho he dit. Sí que has tardat, no? Ni que Benifallet estés a l'altra punta de món. Bueno, allà on ho estava, però m'ha canviat la vida. Portes lo meu o què? No saps el que m'ha passat allí. Xec, Mira, així només d'entrants ja te diré que Bartolo no estava. Estava ratxit, que és home, el la que... làmpara aquesta me l'has portat o no? Que és el que m'interessa a mi. Bueno, és que sí que la porto la làmpara, però me deixes explicar-te 4 coses o no? Assossega't, assossega't. Mira, primer ves aquí detrás de la barra i agafa una llargo que primer l'he de provar si vas de llum. No, Si no, va, em fa de llum. No n'hi fa, Bueno, si vols ho provem, però no em fa de llum. Com que això no fa llum? Bueno, a veure, de llum ne feia. El que passa és que l'he enxufat allí a la cova, he enroscat la bombilla i l'he enxufat i ha sortit un genio. I tenia 3 desitjos. Això no pot ser. Jo també m'he quedat parat, parat de pedra, però era així, 3 desitjos, i els he complit. Ara ve quan t'enfades, però ja me'ls he gastat. Me cago en la mare que ho va parir. Veus? És el que me pensava que passaria. Només te vaig manar una cosa, i ni això. A veure, la làmpara te l'he portat, el que passa és que ara ve quan lo maten, a veure si va. Quin perquè, desastre, tu, quin com era desastre. màgica. Per cert, has vist quin aro d'arracada d'oro de primera li portes? No, no, company? però la arracada me la pagues. Tranquil. Només faria falta. Tranquil. L'arracada va ser el primer desig que li vaig demanar al genio, que te la pagués. Mira, 30 euros. Mira, no et fot un revés per l'amistat que m'uneix a ton pare, però no I n'hi ha pa menos. escolta'm, que el segon desig va ser que me pogués ja ficar l'aro, perquè m'ho van fer en agulla i tenia que tindre una arracada medicinal. Esta no me l'esperava. Jo tampoc, però vaig pensar, què collons? Aquí en un munt d'arracades, jo sóc una arracada, i si ja puc sortir a la cova amb l'arracada, doncs, mira, aquí me tens. Sí, Xec, és que damunt me podràs fotre el bar i quedar-te'l tu. Doncs mira, era el tercer desig. Per aquí no passo, per damunt No, del mira, meu cadàver. No, doncs mira, no. Al final el bar te l'agafarà lo genio. El tercer desig que li he demanat és que es quedi lliure, que t'agafi el bar, i així ja puc anar a menjar debades aquí, quan me dóna la puta gana. Ya que morí, oído cocina. En fin, Aladín, que me pensava que tu eres el meu comodín i mira com he acabat. Comprant cucs al Dandarín. I així és com l'Obar de Jafar va canviar el nom a l'Obar del Genio Eugenio. I saben aquell que diu... Dic, ja hem arribat al fin del cuento d'Aladín. Ara munten a l'escenari los actors que han interpretat esta obra de teatro. Tornem a muntar tots. Sí, munta tu també.
Bueno, bona nit a tots, moltes gràcies per vindre. Gràcies. No res, volia agrair a l'Ajuntament d'Ulldecona per haver-nos cedit l'espai, que trobo que algú de l'Ajuntament està per aquí, Tat. Sí, mira'l. Buenas. Va. Sí, després també volia agrair a tots els col·laboradors que avui els ha tocat fer el paper d'actors i mos han interpretat una obra de teatre de meravella. Un fort aplaudiment. Va, acabem. Sí, també donar les gràcies a totes les ràdios que avui mos han fet la cobertura, en especial a la d'aquí, a Ràdio Ulldecona, i no res, si voleu, mos tornem a escoltar la setmana que ve aquí, a un altre podcast del Terreno. Moltes gràcies. I ara, abans de sortir, vos fiqueu tots en fila índia i m'ensenyeu les fotos del mòbil.